Ara que ja coneixem les equacions que ens donen l'elongació, o sigui, la posició i la velocitat en un moviment harmònic simple en qualsevol instant t, ocupem-nos de l'acceleració. O sigui, ara nosaltres volem trobar una equació que ens doni l'acceleració del moviment harmònic simple en qualsevol instant t. I ja sabem doncs, que l'acceleració és la variació de la velocitat en el temps, o sigui que la calculem com la derivada de la velocitat respecte al temps. Abans de desenvolupar-ho, al igual que he fet doncs, amb el cas de la velocitat, vegem-ho de forma qualitativa amb un exemple que ja coneixem, que és aquest exemple, que és el de la massa penjant d'una molla i oscil·lant. Adonem-nos que amb aquesta gràfica hem representat l'elongació, o sigui, la posició en blau, puja, baixa, torna a la posició central, després baixa i torna a pujar, baixa i torna a pujar i torna a la posició central i es va repetint, i la velocitat l'hem representat amb color marró, d'acord? Bé, ara ho analitzaré per quarts de període, o sigui, mirem què passa en el primer quart de període. La massa pujarà amunt i anirà fins dalt. Fixeu-vos, va pujant, va pujant, va pujant, va pujant, fins a dalt de tot, d'acord? Bé, podeu observar que quan estava en la posició central la velocitat era màxima i quan arriba a dalt de tot la velocitat és zero, per tant ha anat frenant. I això vol dir que si la velocitat anava cap amunt, l'acceleració va en sentit contrari, és un moviment frenat, desaccelerat. Per tant, l'acceleració va cap avall i cap avall és sentit negatiu. Per tant, això ens diu que en el primer quart de període, l'acceleració, en aquest primer quart de període, l'acceleració ha estat negativa, d'acord? Acceleració més petita que 0, o sigui, negativa. Mirem què succeeix en el segon quart de període. Fixeu-vos, està a dalt de tot, ara baixarà avall i la velocitat anirà augmentant en valor absolut, però com que és de signe negatiu, baixant avall, doncs lògicament va disminuint en realitat. Per tant, mirem el segon quart de període, va baixant, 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 fins que arriba a la posició central. Veiem que la velocitat ha passat de 0 a ser màxima, però negativa, o sigui, la velocitat mínima. D'acord? Bé, fixeu-vos que ha anat accelerant, la velocitat era negativa, i vol dir que si ha anat accelerant vol dir que l'acceleració anava en el mateix sentit que la velocitat, o sigui, cap avall. Per tant, l'acceleració en aquest segon quart de període doncs també és negativa, o sigui, també és més petita que 0, d'acord? En aquest segon quart de període, l'acceleració també és més petita que 0. Acceleració més petita que 0, d'acord? Molt bé, vegem què passa en el tercer quart de període. O sigui, nosaltres veiem que aquesta massa seguirà baixant avall, però anirà frenant, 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 fins que la velocitat sigui 0 quan estigui a baix de tot, d'acord? O sigui que mirem el tercer quart de període. Ara està a baix de tot, aquí la velocitat era màxima cap avall, o sigui, mínima, i ha anat frenant, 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 i si va frenant vol dir que l'acceleració anava en sentit contrari de la velocitat, o sigui, l'acceleració anava cap amunt i, per tant, l'acceleració en aquest tercer quart de període era positiva, o sigui, més gran que 0, d'acord? Per tant, aquí tenim una acceleració més gran que 0, o sigui, positiva, d'acord? Acceleració cap amunt, perquè ha anat frenant, o sigui, en sentit contrari a la velocitat. Vegem què passa ara en l'últim quart de període, en el quart de període, que seria doncs aquest, ara la massa puja, va accelerant fins que arriba a la posició central. Si va accelerant vol dir que l'acceleració anava en el mateix sentit que la velocitat, com que la velocitat era positiva, doncs l'acceleració en aquest quart de període doncs també és positiva, d'acord? Acceleració més gran que 0. Per tant, en el primer semiperíode veiem que l'acceleració és negativa
i en el segon semiperíode veiem que l'acceleració és positiva. Fixeu-vos que justament l'acceleració té signe contrari a la posició. Aquí la posició és positiva, l'acceleració és negativa. I aquí la posició és negativa, l'acceleració és positiva. I fixeu-vos que quan passa de negatiu a positiu coincideix precisament amb els punts o de positiva a negativa, de positiva després vindria negativa, coincideix en els punts on la posició l'elongació és 0. Per tant, l'acceleració serà 0 en els punts que l'elongació també sigui 0. Bé, ara desenvolupem-ho. Mireu, calculem aquesta expressió d'aquí, que seria que l'acceleració és igual a la derivada de la velocitat, o sigui, d'aquesta expressió d'aquí, omega a cosinus de omega t més phi sub 0 respecte al temps. Ara traiem les constants a fora, omega a, pulsació per l'amplitud, i tenim omega a multiplicat per la derivada del cosinus de omega t més phi sub 0 respecte al temps. Molt bé, per tant, això és igual a omega a, i atenció, per calcular aquesta derivada, com que és una funció d'una funció, és el cosinus d'una funció de t, hem d'aplicar la regla de la cadena, per tant, calculem primer la derivada del cosinus de omega t més phi sub 0 respecte a, atenció, omega t més phi sub 0, i després ho multipliquem per la derivada d'allò de dins, o sigui, per la derivada de la funció de t, derivada d'omega t més phi sub 0 respecte a t. Qual cosa, l'acceleració és igual a omega a, primer de tot, les constants que tenim a fora. Després la derivada del cosinus és menys sinus, per tant seria menys sinus de omega t més phi sub 0. I després la derivada d'omega t més phi sub 0 serà omega. La derivada d'omega t respecte a t és omega i la derivada de phi sub 0, que és una constant, és 0. Per tant, això anirà multiplicat per omega. Ara ho podem arreglar una mica i tenim que l'acceleració és igual a, atenció, un signe menys aquí, per tant, menys omega per omega, doncs omega quadrat. A pel sinus de omega t més phi sub 0. I ara veiem que ja tenim l'expressió que ens dona l'acceleració en qualsevol instant t. D'acord? Bé, ara posem-hi aquí, doncs veurem que tenim l'acceleració màxima, ja que el sinus oscil·la entre 1 i menys 1, l'acceleració màxima serà precisament omega quadrat per l'amplitud. O sigui, acceleració màxima, de la mateixa manera que calculàvem l'elongació màxima, l'amplitud, la velocitat màxima, la pulsació per l'amplitud, doncs l'acceleració màxima serà igual a la pulsació al quadrat per l'amplitud. D'acord? Bé, vegem-ho amb una gràfica, posem-ho a la gràfica, aquí una gràfica més general, en la qual la fase inicial no sigui 0, com en l'animació que hem posat, que la fase inicial era 0. Aquí veiem que en aquesta gràfica d'aquí la fase inicial no és 0, per tant, posem-hi una gràfica, incorporem a la nostra gràfica l'acceleració, seria això d'aquí, i veiem l'acceleració, d'acord? Fixeu-vos que la forma que té és precisament la posició girada, canviada de signe. O sigui, quan la posició és negativa, l'acceleració és
positiva i quan la posició és positiva, l'acceleració és negativa. Adonem-nos també que això d'aquí, aquest tros de l'expressió de l'acceleració és precisament l'elongació. És exactament igual que això, per tant, això és l'elongació I. I, per tant, podem escriure que l'acceleració és igual a menys omega quadrat per I. O sigui que això és una drecera que ens permet calcular l'acceleració coneixent l'elongació, d'acord? L'únic que hem de fer és multiplicar-la per menys omega quadrat i això ho podem veure a la pròpia gràfica. A veure, abans d'acabar aquest vídeo m'agradaria aclarir que les escales que he utilitzat, fixeu-vos que arriben a la mateixa alçada, doncs la velocitat, l'acceleració, la posició, això és totalment arbitrari perquè les tres escales són independents, la d'elongació, de velocitat i d'acceleració són independents. O sigui, ara aquí estic utilitzant aquest punt tant per l'amplitud, que seria l'elongació màxima, doncs com per la velocitat màxima, que seria doncs omega A, aquí seria doncs per tant menys velocitat màxima, com per l'acceleració, que tindríem aquí doncs omega, o sigui, perdó, poso acceleració màxima, no cal que posi l'expressió, això seria doncs acceleració màxima, o sigui, omega quadrat A, i això seria menys acceleració màxima, que seria, doncs, menys omega quadrat A. Doncs bé, ara ja tenim les tres equacions que ens defineixen el moviment harmònic simple. L'elongació o posició, la velocitat i l'acceleració, que també la podem calcular a partir de l'elongació.